Sant Jordi i el drac. Núria Prades. I Marta Montanyà. Barcanova. En aquell poblet hi vivia un drac molt ferotge. Molt gros. El drac era verd. Treia foc per la boca i fum per el nas. I tothom li tenia por. Fins i tot el rei. La reina, La princesa. Un dia va arribar el cavaller Sant Jordi! Iuhu! I va matar el drac. Sang del drac en va sortir una rosa. Sant Jordi va donar la rosa a la princesa. A partir d'aquell dia, ningú no va tenir por. El cavaller blanc i una princesa. Vet aquí la llegenda de Sant Jordi.